A mi tot en general, que es presenten aquí, fan les audicions, quasi totes les escoles presenten alguna cosa. Fer les conferències, m'agrada molt fer conferències i experiments. A mi el que més m'agrada són els experiments perquè podem aprendre i a la vegada divertir-nos. Podries aprendre coses d'altres escoles que també havien fet. A mi el que més m'agrada de conferències és fer experiments. Experimentar. Que aprenem més coses i veiem el que han après els altres també. Explicar el que hem après durant aquest curs. I ho fem d'una manera divertida i fem experiments i després ho podem compartir davant de les altres persones, el que hem après. Estàvem buscant cases opaques i llavors vam trobar coses que traspassaven la llum i vam trobar que el mirall també feia ombra, però també feia la rateta. I allà va començar. Un experiment sobre el sol que estem practicant molt al col·le i fins i tot el dia anterior ho vam practicar amb els de quart, els de cinquè. I també amb els de P5. El primer experiment va ser el de la sala fosca. Mira, la llum, n'hi ha moltes llums. Gran, petita, les bombetes, les llums, n'hi ha molts que donen llum. Però a vegades el sol i la lluna són pareguts, però no són tan pareguts, perquè el sol dona més llum que la lluna. A mi també. Parlar. Tu també? Parlar als nens aquí. Escoltar els altres nens com surten, no? Sí. Parlar. A mi escoltar parlar. A mi el mateix que ha dit el Pep. A mi parlar i escoltar. A mi m'agrada perquè sortirem a l'escenari. Doncs posar l'escenari i explicar el que farem. Estem una mica nerviosos. Sí, molt nerviosos. I quan ens presenten doncs ens posem nerviosos. A mi parlar davant de tots, que em fa una miqueta de vergonya, però quan ja ho he fet és que dic, bueno, l'he fet bé i ja em quedo tranquil·la. Ha sigut molt divertit perquè és com si tu expliquis a les altres persones les coses que has fet i és com, no sé, és molt emocionant. I quan t'emociones estàs molt atent. Doncs ha anat que ens han donat un aparell que al principi no sabíem què eren i vam intentar anar investigant a veure què podíem trobar i saber què era. I fins que al final, buscant i buscant, vam descobrir que era una incubadora. D'una maqueta que vam fer del pati, vam fer tres. Una gran del sol, la lluna i la terra, una altra petita del pati, aleshores on estava l'ombra, i una altra que no ens va sortir molt bé, que era per dibuixar les ombres a diferents llocs. Consisteix en que la llum traspassa els papers transparents i així es fan els vitralls. I podem pintar al terra o als mobles o a la paret. Presentem la llum
i els diferents colors, opac, translúcid i transparent. Tenim una dissecció d'un ull i també coses de refracció i tot això. Lo de l'ull... És molt fastigós. Fa fàstic, tenim que obrir un ull i consisteix en trobar el cristal·lí i veure les parts de l'ull. Entre tots, el més important que nosaltres farem és el de que una fulla la tapàvem amb goma eva i llavors no li tocava el sol. Llavors al cap d'uns quants dies la destapàvem i quedava... I deien com que no fabricava midó perquè estava molt enfosquida. Avui, com és que veiem el que ens envolta? Uns experiments per concluir les coses que faríem. Com es mouen els colors amb la llum? Amb els colors. Cel·lofan en el vidre, llavors amb el sol es reflexaven en el terra i sortien altres colors. Perquè ens hi veiem al mirall. Quan la llum del sol reflexa al mirall, llavors ens rebota a nosaltres i ens veiem. Com viatja la llum. Vam fer una càmera fosca. El disc de nit. En què consisteix això? En fer rodar i surt blanc. Per saber com... Sant Martí. Per saber de quin color era la llum. Com pot entrar la llum del sol a la classe? La capsa màgica. De què es tractava la capsa màgica? De paper, de cartró i de paper transparent. Les plantes. Com he fet de la llum De la lluna al creixement de les plantes. A mi m'ha agradat quan anava creixent i perquè vam estudiar molts i vam estar tots els dies ahí estudiant i ho vam passar bé. A mi m'agrada tot. Quan expliquen, poder presentar les idees. També presentar les idees. Parlar i venir a l'escenari. Experimentació ajuda. A mi el de passar la pàgina. I a mi el que deia jo. Moltíssim, a mi m'agrada moltíssim. Perquè sortirem tots a parlar De la llum. A mi m'agrada l'experiment de la llum. A mi m'ha agradat quan han incubat els ous. Com nos da el sol la calor i com pot llegar la llum a la terra. M'agrada molt el congrés i m'ha agradat molt quan hem sortit. A mi es participa amb tots i que tothom s'ho passi bé.